Hola, bon dia a tots i a totes els que esteu connectats en aquesta sessió informativa que hem convocat sobre les ajudes Next Generation al comerç, ajudes que li diem de fons tecnològic, que és per la digitalització del comerç en general, i que ara us expliquem en aquesta sessió informativa. Com sabeu, això són uns fons Next Generation, que en aquest cas són de gestió directa per part de Comerç de la Generalitat, en aquest cas, i per tant ens han estat transferits doncs, directament. I és una partida de 15 milions d'euros, del qual ara... traiem una primera convocatòria de 7 milions i mig. Com sabeu, aquesta convocatòria es va obrir ahir a les 9 del matí fins al dia 19 de gener a les 2 de la tarda. Us faig una breu descripció de la convocatòria i l'Agnès Rossinyol, la directora del Consorci, entra en el detall de totes aquelles accions que són subvencionables i els dubtes doncs, que puguin generar respecte a diferents temes doncs, de la convocatòria. Tècnicament, un tema important que és que si heu de fer comentaris o preguntes, no utilitzeu aquí a la barra de baix el chat, sinó utilitzeu la part de preguntes i respostes, que crec que ja està, veus, les dues que hi havia ja està solucionat, m'imagino allò del so, i que tothom en sent bé, m'imagino, si no, algú que ho digui per aquesta banda de preguntes i respostes. Aquí. Efectivament, s'estan registrant el webinar, que veig que algú està posant aquí, i per tant quedarà després gravat i està registrant-se en aquests moments, que en aquests moments hi ha unes prop de 500 persones connectades. Doncs vinga, anem al gra de les explicacions. Escolta, com us deia, aquesta és una convocatòria que va des d'ahir fins al 19 de gener, que va dirigida a autònoms i petites i mitjanes empreses i també associacions i entitats de comerciants. Val? Com us deia, l'import total del paquet és de 7 milions i mig d'euros i hi haurà una convocatòria igual en quant a import i més o menys igual amb les bases, tot i que amb l'experiència d'aquesta primera convocatòria, la que hi haurà al març de l'any que ve, dic primer trimestre, però segurament serà el març, doncs acabarem d'afinar les bases, però bàsicament serà una convocatòria igual que es repetirà al març. Això és important també perquè tothom es pugui fer les seves planificacions de tempos, etcètera, perquè aquesta convocatòria, com sabeu, cobreix despeses que van des de l'1 de gener del 2022, d'aquest any, i, per tant, ja fetes no? en el moment de presentar-se la convocatòria o per fer fins al 30 de setembre del 2023. Val? No hem fet tot el 23 perquè en aquesta convocatòria concretament, com que ha d'estar resolta abans d'acabar l'any, doncs, si algú presenta la documentació cap al final, necessitem els últims mesos del 23 per resoldre, fer tots els pagaments i tancar totalment aquesta convocatòria. Per tant, us deia l'import total i el termini de la convocatòria per concurrència competitiva. Això vol dir que és igual quin dia et presentes de la convocatòria, que tens les mateixes opcions i, per tant, no és per ordre de presentació ni molt menys, sinó per la puntuació dels temes que en les bases s'especifiquen. Val? Una altra cosa important, l'import mínim per presentar-se és de 2.000 euros de la despesa feta i pot arribar a cobrir fins a un màxim de 75.000 euros sobre el 80% de la despesa realitzada. És a dir, que la despesa subvencionable és un 80% del total, amb un mínim d'aquests 2.000 i un màxim de 75.000. Les actuacions, com us deia, de l'1 de gener fins al 30 de setembre, 1 de gener 22, 30 de setembre 23, i les activitats del CECAE, dels codis d'activitat empresarial 47 i 45, i per tant, de comerç al detall. Comerç al detall,
i com que està exclòs directament el tema de les ventes de vehicles i vehicles a motor i motocicletes i tal, llavors ho posem a l'altre CKE perquè això estigui a dins. Per tant, queda clar que està exceptuat totalment i està fora de la convocatòria la restauració. Val? Restauració no està a dins, ni restauració ni serveis. Per tant, és per comerç minorista. Com us deia, va dedicat a autònoms, pimes i també associacions i entitats, amb aquests màxims que us he comentat i les dates de la convocatòria, que és competitiva, i que aquesta és la primera convocatòria, que n'hi ha una segona convocatòria més o menys bessona o clònica, tot i que jo crec que amb l'experiència d'aquesta i els dubtes que sortiran ara, etc., podem afinar algun descriptiu de les bases del primer trimestre l'any que ve, però penseu-hi doncs, que hi ha també aquesta convocatòria 23. Val, dit això, algunes coses que em pugui avançar respecte a preguntes o dubtes, dir-vos que una mateixa empresa es pot presentar a dues convocatòries, per descomptat que sí, no només amb aquestes dues, sinó que no és incompatible amb qualsevol altra línia nostra o d'una altra administració, sempre i quan, en quant a les nostres, no sigui la mateixa actuació, lògicament, no? Que demanis. Com dic actuació, em refereixo que tinguis la mateixa factura i que vulguis presentar-la a dues línies diferents, sigui la digitalització ordinària del CECAM o sigui la segona d'aquesta, o etc. Però, evidentment, si és per coses diferents, pot anar perfectament a aquestes línies i és compatible amb el kit digital o amb qualsevol altra línia que pugui tenir un ajuntament, diputacions, etc. Un altre tema important, ja us he comentat, que és el dels CKEs, 47 i 45. Això vol dir que, si no ets beneficiari, doncs, lògicament, les empreses d'aquella activitat doncs, no posen presentar-se i les entitats o associacions d'aquelles activitats tampoc. Em refereixo a això que un gremi, no sé, una entitat d'instal·ladors o de restauració i tal, no podria perquè no, les seves empreses no serien beneficiàries de la línia. Per tant, les empreses i entitats beneficiàries són del mateix grup empresarial. No? Això tant per empreses com per entitats. Recordeu que és establiments a peu de carrer, però sempre i quan siguis beneficiari. O sigui, és una condició, diguéssim, necessària, però no suficient el que siguis establiment a peu de carrer. Val? La concurrència, com us deia, és competitiva i, lògicament, el que acabarà rebent tothom doncs depèn de les demandes i de tota la gent que es presenti. I, per tant, aquests 7 milions i mig es repartiran amb la gent en funció de les puntuacions que hi hagi i arribarà, s'acostarà més o menys al total del 80% que cada un demani en funció d'aquest repartiment i dels diners disponibles. Jo penso que bàsicament us havia de presentar i explicar això, que és el marc general, i ara l'Agnès us podrà explicar amb més detall les accions, no?, que estan tant per a empreses com per a associacions previstes i aquells dubtes, diguéssim, respecte a presentar-se o coses d'aquest tipus que hi hagi, que veig que hi ha gent que va escrivint aquí i que m'imagino que us anirem responent aquí en el tema aquest de preguntes i respostes que hi ha aquí. Moltes gràcies a tots vosaltres i dono pas a l'Agnès perquè continuï les explicacions. Perfecte, Jordi, moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos. Jo aniré explicant, a veure si passa la presentació. A veure, perdoneu, espera't. Ara, jo aniré explicant quines són les accions subvencionables, també posant exemples de coses tangibles per intentar avançar-me també a possibles preguntes que pugueu tenir. Com deia el Jordi, tenim el xat on s'estan responent preguntes i al final de la sessió també obrirem la possibilitat de que pugueu preguntar.
Val? Per tant, en relació a les accions subvencionables per a les empreses, comencem per les empreses, o tirem una mica enrere. De fet, un tema important és que en el moment de fer la sol·licitud veureu que hi ha dos formularis. Val? Un va dirigit a les empreses i les altres a les entitats. És important que no us equivoqueu a l'hora de fer la sol·licitud. Val? Veureu que està molt ben senyalitzat, però també remarcar-ho abans de començar, que és important que no us equivoqueu. Val? Llavors, en relació a les accions subvencionables de cara a les empreses, el primer bloc referent als projectes de noves tecnologies vinculades al model de negoci. En primer lloc, la millora de l'atenció de la relació i dels coneixements de la clientela. Això, per exemple, fa referència a tot el que ens ajuda, a totes aquelles solucions tecnològiques que ens ajuden a millorar la relació amb els clients. Val? Per tant, per dir-ho d'alguna manera, i d'una manera col·loquial, seria, diguem-ne, de la botiga cap enfora, no? De la botiga cap al client. Aquí podem trobar aplicacions com el tema del WhatsApp Business o sistemes de fidelització de clients, l'enviament de butlletins electrònics i tot el que fa referència al màrqueting digital. Val? Això aniria dintre d'aquest primer punt, la millora d'atenció, relació i coneixements de la clientela. Com us deia, la relació de l'empresa cap al client. Després tenim les despeses per fomentar l'omnicanalitat, l'experiència de compra i la creació o digitalització, no? En aquest cas de la botiga, que seria precisament tot el que fa referència a la transformació digital i a la venda online dels productes i, per tant, també per dir-ho d'una manera col·loquial, tot el que fa referència a la digitalització de la pròpia empresa. Perdó. Per tant, de l'empresa, diguem-ne, cap a dins, no? Cap enfora, la relació amb els clients estaria a l'apartat A i tot el que seria la digitalització del propi comerç per la gestió, per tant, diguem-ne, de les portes del comerç cap endintre, estaria enquadrat en aquesta acció B. Val? Després teniu les despeses de ciberseguretat, les despeses relacionades amb les aplicacions informàtiques per telèfons mòbils o altres dispositius. Això fa referència sobretot a la creació o al manteniment d'aplicacions mòbils. I després també la contractació de serveis d'assessorament tecnològic efectuat per persones acreditades pel Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Aquí m'aturo un moment perquè sí que és important explicar-vos que, de fet, ara passarem, mira, de fet, aprofito i passo. Aquí ho veieu, eh? És a dir, hem creat els, diguem-ne, els assessors i assessores tecnològics del Consorci. Els podeu trobar a la nostra pàgina web. Tot el que són serveis d'assessorament tecnològic han d'estar realitzats per aquests assessors que estan acreditats pel propi consorci i que a la pàgina web, que aquí veieu una visualització, veureu que hi ha una classificació depenent una miqueta de l'àmbit d'expertesa. Val? Per tant, com us deia, per poder optar com a acció subvencionable a la contractació dels serveis d'assessorament tecnològic, s'ha de fer a través d'aquestes persones acreditades pel propi consorci. Val? En segon lloc, seguim amb les accions subvencionables per a les empreses, però en aquest cas per les despeses referides a la transformació del punt de venda. En aquest sentit, en relació a la digitalització de la gestió del comerç, per exemple, aquí hi haurien com accions subvencionables qualsevol sistema de gestió que ens permeti millorar els processos interns de les empreses, com podrien ser les adquisicions dels sistemes ERP o CRM. Després, sobre la transformació digital del comerç no sedentari, en aquest cas, doncs, som conscients que és un sector que no està massa transformat digitalment i, per tant, doncs, és encara més important que els haguem inclòs en aquesta línia i, per tant, doncs, seria tot el que faria referència a la transformació del digital del punt de venda, com podria ser la venda online o les pàgines web, actualitzar els catàlegs
o les recollides al punt de venda, per exemple. Després, en relació a l'aplicació de noves tecnologies per millorar el pagament i evitar cues, jo crec que aquí, diguem-ne, un exemple clar seria tot el que fa referència a les caixes de cobrament automàtic i a les balances electròniques amb sistemes de gestió integrats al TPB, per exemple. I després, en la línia D, l'adquisició de mobiliari tecnològic i eines tecnològic per l'establiment físic, aquí sí que ens semblava que valia la pena que ens aturéssim un moment per fer una mica una reflexió. És a dir, nosaltres aquestes subvencions estan pensades i dirigides per la transformació digital, que no és el mateix que solucions electròniques, no? La transformació digital el que busca al final és poder doncs, tenir dades dels nostres clients, no? Per veure com podem fer una millor venda, evidentment, d'un producte concret, però no és el mateix que, poso exemples que segurament hi hauran preguntes que sortiran, que el que podria ser, per exemple, transformacions electròniques, com podrien ser el tema de les renovacions de les portes automàtiques o posar unes portes automàtiques o canviar per sistemes de refrigeració més eficients, etc. És a dir, això considerem que segurament són avenços i probablement molt necessaris en algunes empreses, no? En el context actual, però no és transformació digital, val? En tot cas és electrònica o millores de caràcter electrònic, que en aquest cas no entren en aquestes subvencions en aquest punt que estem analitzant, val? Després també a punt B, interactivitat, tot el que fa referència tant a la seva implantació com a la maquinària necessària per poder llegir aquests codis, per tant escàners, etc. La F, implantació d'etiquetes electròniques, bueno, podeu llegir, potser no cal que em repeteixi més enllà dels comentaris que pugui fer, però sistemes de comptadors de persones i sistemes de mesura de tràfic de persones en les àrees de la botiga. Val? I després, també en relació a les empreses, hi ha aquest tercer bloc relatiu a les despeses de sostenibilitat i d'economia circular, que pensem que també estan bastant clares, però farem algun apunt també per si així ens avancem algunes possibles preguntes que pugueu tenir. En el cas de les inversions per disminuir el consum d'envasos i embalatges, doncs tot el que faci referència a la utilització d'embalatges més sostenibles per poder fer enviaments online, per exemple, és a dir, els enviaments cap a casa de les persones o cap als llocs on de les persones on demanin rebre aquest enviament, tot el que siguin doncs canviar els sistemes, diguem-ne, no? O, per exemple, la promoció de la venda de productes a granel també aniria aquí, els canvis de models de sistemes d'envasos d'un sol ús, envasos reutilitzables, també seria una possible acció subvencionable. Després, en l'apartat B, l'adopció de noves tecnologies per disminuir els costos i l'impacte ambiental en la distribució comercial, lliuraments, etc. Aquí, doncs, tot el que sigui implantar nous sistemes de repartiment, diguem-ne, per disminuir l'impacte mediambiental i, per tant, que es facin a través d'energies netes, també seria un exemple en aquest punt. I després la instal·lació de sistemes digitalitzats de punts de recollida és tot el que fa referència doncs, al fet de posar, no? Guixetes per poder recollir, diguem-ne, dins dels establiments físics en trama urbana consolidada, poder posar sistemes digitalitzats de punts de recollida. Val? Aquestes serien les tres els tres blocs d'accions subvencionables dintre d'aquest apartat de despeses relatives a la sostenibilitat i a l'economia circular. Val? Fins aquí el bloc de les empreses. Després, evidentment, si hi ha alguna pregunta, doncs les anirem contestant. Sabem que els companys del Consorci, a qui agraïm també la seva participació i la seva ajuda avui, estan contestant algunes preguntes que esteu fent. Però en tot cas després si cal doncs també les contestem tot allò que faci falta. En relació a les accions subvencionables per entitats i associacions, segurament aquí doncs diguem-ne estan més clars els apartats, no? De la A a la G, la millora del coneixement de les persones consumidores, per tant, tot allò que siguin sistemes de fidelització, eines que ens permet la recollida de dades en relació als, als,
als clients o les persones consumidores. Recordem que ara estem en el bloc de les entitats i de les associacions. Veureu que hi ha algunes coses que s'assemblen molt a la de les empreses, val? Tot i que no és exactament el mateix. Després, en el punt B, els canals digitals de les associacions, tot allò que fa referència a les comunicacions també que feu a nivell digital, els butlletins, etc. Després, tot el que fa referència al màrqueting digital, les xarxes socials, al final, no? El que ens ajuda a posicionar-nos estaria dintre de l'apartat C, comunicació i publicitat i comunicació digitals. Després també teniu apartat D, les mètriques i anàlisis de mercats, la ciberseguretat a nivell associatiu, el mobiliari i les eines tecnològiques. I aquí sí que és important que us remarquem que el que no farem en aquestes subvencions serà subvencionar, poso un exemple, subvencionar un ordinador o qualsevol equipament tecnològic que estigui en una sala, que a vegades doncs, les entitats teniu ordinadors amb sales de formació, etc etc. No és aquest l'objectiu de les subvencions, sinó que han de ser elements que estiguin relacionats amb un projecte que tingui, no, com a objectiu la transformació digital. Val? Per tant, tot el que són, aquí posem mobiliaris, però taules, cadires i ordinadors per sales que no tenen més finalitat concreta, no? que el fet de poder tenir una sala condicionada, que entenc que entenem que és important, i que moltes vegades és necessari, però en tot cas no formen part d'aquesta convocatòria de subvencions. Val? I després també l'últim punt, la formació destinada a millorar l'ús i gestió d'eines tecnològiques, també seria un punt de subvenció per les entitats i associacions. Aprofito també, evidentment, formació destinada als comerciants, no? Estiguin associats o no d'aquella associació, això doncs ja vosaltres ho organitzareu, però evidentment destinada als comerciants. Un tema important, i potser m'ho preguntarà algú de vosaltres, heu vist que en l'apartat d'empreses la part d'assessorament sí que és d'obligat compliment el fet de fer-ho a través d'un assessor tecnològic acreditat pel propi consorci. En aquí no ho veieu, és a dir, no hi ha una sublínia d'assessorament com a tal, no? Una cosa és que sigui una formació que entraria en el punt en l'apartat G, una formació que poden fer aquests assessors o qualsevol altra empresa, no? Però el que seria pròpiament un assessorament és només per les empreses, val? Com us deia, amb aquest obligat compliment de fer-ho a través dels assessors acreditats pel CECAM. Val? Per tant, fins aquí una mica l'explicació més detallada de les accions subvencionables. Més enllà de les preguntes que puguem contestar a través del xat o a través de les vostres intervencions, dir-vos que teniu aquest correu electrònic que veieu aquí, comerc@gencat.cat, a la vostra disposició, que a través d'aquest correu electrònic donarem resposta a totes aquelles inquietuds que pugueu tenir. Remarcar també el que ha comentat el director al principi, que de fet aquesta convocatòria de subvenció on nosaltres el que farem serà analitzar el projecte i valorar-lo per la seva qualitat i impacte a nivell d'innovació i sobretot, no, amb aquesta visió de transformació digital. Per tant, no és important que arribeu als primers o als últims, no, a l'hora de presentar els projectes, perquè precisament el que valorarem serà el contingut del que ens feu arribar. Val? Per tant, si us sembla, jo deixaria aquí, Jordi, potser ara mirem com anem a nivell de preguntes. Jo paro la presentació. A veure. Val. Jo segueixo veient la presentació, no sé si la veieu vosaltres. No, aquí és interessant, Agnès, perquè hi ha alguns que demanen de tenir un... Ara s'ha tret, estava aquí, sí. el mail de... Ah. Que demana un mail de contacte o per fer preguntes, que és el comerc@gencat.cat. Sí. Per tant, aquest és el mail
a part d'accedir a la pàgina del CECAM, de la web Gencat Comerç, a la pàgina del CECAM, on trobeu les informacions diverses i tot això. Jo imagino com que aquí l'apartat de preguntes i respostes, jo aquí en veig més de 50 i suposo que us estan escrivint i responent, però si no es pot a tothom, hi ha el canal directe, eh? El canal directe aquest, doncs que ja us poden informar o discutir de coses molt, molt, molt concretes, o podeu escriure en el mail aquest. Eh? Jo veig algunes, si et sembla, Agnès, no sé si comentar algunes de les preguntes, eh? No sé, començo pel final, veig una botiga, una perruqueria estètica pot acollir-se? No poden, no? Estan penjades les bases, sí, les bases es van publicar ja fa 10 dies o més, eh? O 15 dies, i el que es va obrir ahir és la convocatòria. Eh? Però les bases ja i a més estan penjades, eh? El CECAM, es van enviar a totes les entitats, etc etc, estan al DOC, publicades, vull dir que podeu accedir a les bases sense problema. On puc consultar què és exactament el CECAE a l'empresa? Doncs poses CECAE en el buscador i aniràs a Empresa Generalitat i veuràs els d'això. Això sí que és un tema que venia bastant tancat, el tema dels que eren el 45 i el 47, perquè recordeu que això són uns diners que hem aconseguit amb la negociació política, diguéssim, arrencar a l'Estat per gestió directa, perquè són els fons europeus que van a l'Estat i aquesta petita part ens l'han enviat per la gestió directa, però amb unes condicions mínimes que havien de ser per un tema de digitalització, de fons tecnològic, amb els CNAs aquests concrets i, per tant, es va negar l'Estat perquè vam proposar que en té restauració per part nostra i alguns serveis, que és com aquests de perruqueria, tallers, que sempre fem l'excepció quan fem les ordinàries del nostres, afegim aquests serveis en la llista de comerç de minorista, però aquí no ha estat possible. Per tant, en aquestes no hi ha. Hi havia gent que preguntava, per exemple, que hi ha associacions que tenen banda de comerç, doncs també tenen restauració, etc. Si em puc presentar com a associació, sí. Si evidentment la majoria dels teus associats són comerç, cap problema, encara que tinguis serveis, restauració, que és el que sol passar, a més, habitualment, no? Com a associació de comerciants, entraria la implementació d'un marketplace? Sí, entraria, efectivament. Aquí potser, Agnès, s'hauria d'explicar millor allò dels assessors tecnològics, novament, perquè també hi ha alguna pregunta per fer. No queda clar què és el que podem demanar. Home, jo penso que queda molt clar. Si no, mireu la convocatòria, perquè és digitalització amb el sentit molt ampli i heu vist que les empreses pràcticament poden fer de tot relacionat amb la digitalització. La presentació estarà penjada, s'està gravant. Les bases hi ha el link també a la pàgina web. Recordeu sempre entrar en la web del CECAM, de Comerç Generalitat. Venda de serveis, etc. No, això no entraria. Compatible amb el kit digital, jo ho hem dit, totalment compatible, eh? I no té cap relació amb el kit digital, però és compatible i compatible amb totes les altres subvencions. És el que he explicat abans, que l'únic que no és compatible és que sigui la mateixa acció la que pretens que et subvencionin per una altra línia de convocatòries. Estem penjant de les bases, sí. El vídeo també, Jordi, disculpa, el vídeo també el penjarem, eh? Que algú està preguntant si penjarem el vídeo, també penjarem el vídeo. Balances electròniques o TPBs, tot això entraria, efectivament, eh? És digitalització. Hardware i software, evidentment, si és per funcionament de l'entitat o de l'empresa que ara els clients, també, per descomptat.
Agnès, expliques potser més lo dels assessors, que hi havia alguna pregunta. No et sentim, Agnès. Sí, el tema dels assessors, ara no trobo la pregunta concreta. Quina pregunta era? Com es faria? Que no li havia quedat clar el... Val. El tema dels assessors, us explico una mica el per què surt aquest tema dels assessors i potser ho entendreu o explicarem així una mica millor. Nosaltres l'any passat vam estar treballant per elaborar el Pla d'Acció de Comerç, Artesania i Moda del 2025 al 2000, del 2022 al 2025, i amb totes les reunions que vam estar fent amb el sector, una de les coses que sortia és que al final les administracions feien doncs, diverses formacions sobre temes tecnològics, però que les empreses més petites, aquelles que probablement només sou una botiga on sou una persona sola o màxim dues persones, no teníeu, amb raó, temps suficient per poder dedicar a formar-vos o a fer un assessorament sobre temes digitals, perquè, evidentment, prou feina teníeu per poder seguir el ritme de venda, no?, de la botiga, i, per tant, no podíeu dedicar-vos-hi, diguem-ne, de manera exclusiva, així com sí que altres empreses més grans, no?, sí que tenen persones només per fer això. Llavors, donant-li voltes, se'ns va acudir que probablement aquest tipus d'empreses més petites, no?, que de fet som conscients que sou la majoria en el nostre país, doncs podria ser un servei d'ajuda o de suport el fet de tenir un assessor, en aquest cas tecnològic o assessora, que us pogués fer un assessorament molt personalitzat, val? Per tant, molt a la vostra mida. És a dir, mira, escolta, jo tinc una botiga de sabates i, per tant, unes característiques, un tipus de clients, com em pot ajudar a mi, no?, com si vull doncs, poder millorar en temes de transformació digital, com fem una cosa molt a mida, no?, d'aquest establiment doncs, de venda de sabates, no?, una sabateria, per posar un exemple. Llavors, ens va semblar que aquesta figura de l'assessorament era molt més personalitzada i que ens podia ajudar a donar-vos suport, no?, a totes aquestes empreses que teniu aquest tamany, no? Llavors, per tant, és, com he comentat, una acció subvencionable per part de les empreses, no de les associacions, el fet d'agafar un assessor tecnològic dels que tenim a la pàgina web que us he mostrat. Si poseu al Google CECAM, CCAM, Consorci de Comerç, Artesania i Moda, allà directament de seguida trobareu, perquè és una pàgina que està molt actualitzada, i de seguida trobareu l'enllaç. Per tant, aquests assessors tecnològics són els que podeu agafar perquè us facin un assessorament a mida del vostre negoci en relació a la transformació digital. Val? No sé si s'ha entès. Seguim, si us sembla, contestant alguna altra pregunta. És compatible amb el kit digital? Sí, això ja ho hem dit. La botiga online d'una empresa, cal que la faci un assessor certificat? No, de fet, estan línies diferents. Una era la línia A o la línia B, la línia B de l'apartat de transformació digital, i l'altra era la G o la F, si no m'equivoco. Per tant, no l'ha de fer un assessor certificat. El que ha de fer un assessor certificat és només un assessorament personalitzat i a la mida del comerç que sigui. Val? Espero que amb l'explicació s'hagi entès una mica millor. Després, què més tenim? Es demana en base de factures fetes o en base a pressupostos d'accions futures? De fet, aquesta convocatòria heu vist que les dates, no?, d'accions subvencionables van des de 1 de gener del 2022. Per tant, també són coses que hagueu fet durant aquest any. Val? Després... Jo crec, Agnès, estic mirant ara que hi ha 123 preguntes, però que quasi totes tenen una resposta escrita, que és la Marta Sendra, us està responent en viu, val? I, per tant, ja intentarem, no?, que mentre duri
el webinar, ja hi ha resposta a tots, però segurament algunes generarien una segona pregunta o pot tenir dubtes, no us preocupeu que ho fem a part o envieu el mail en el comerc@gencat.cat o el que sigui, o us contacten. Veig que més o menys s'està intentant o pràcticament hi ha respostes a quasi tot, 125, 127, se'n van fent i anem responent, però el que repeteixo, dubtes, teniu el canal, recordeu que això és la convocatòria oberta fins al 19 de gener, que per tant ja vam pensar que si sortia el 15 deixéssim la part de festes de Nadal i tot això, no? Que és el punt màxim de treball del comerç i que no coincidís amb dies on a sobre, ostres, he de pensar en presentar-me, en fer papers i tal, que ja tinc prou de feina amb el meu negoci. I, per tant, per això vam dir, bueno, escolta, deixem passant Reis uns dies més perquè la gent que no hagi pogut fer abans i que estigui liat en festes, doncs pugui acabar-se de presentar fins al 8. Per tant, també hi ha temps per pensar-hi o trucar aquí o fer preguntes o el que sigui. Agnès, alguna cosa més? Ara s'ha tallat, potser el Jordi s'ha tallat la connexió. Ara, perdoneu. Semblava que s'havia tancat, sí. Molt bé, doncs escolta'm, no, estava dient que teníem ara ja més de 139 preguntes, que la Marta Cendra està responent-les per escrit també, que teniu la pestanya al costat de preguntes-respostes, preguntes 139, open, respostes 138 al costat, i les podeu desplegar i veure, perquè altra gent pot tenir interès la pregunta que pot fer algú altre pot servir per molts altres. I el que deia, si no queda clar, l'adreça de correu o un altre tipus de contacte aquí, i que tenim temps fins al 19 de gener per presentar-se. I, per tant, ho hem intentat fer perquè no hi hagi presses i puguem anar més enllà del període de festes de Nadal. Agnès, alguna altra cosa? No, que si queda alguna pregunta per contestar, doncs estem a la vostra disposició a través d'aquest correu electrònic. No sé si ara podríem deixar, potser, deixem 5 o 10 minuts per acabar de respondre aquestes preguntes, no? O 5 minuts? Sí, perquè van entrant. Van entrant, però per no fer-ho infinit tampoc, deixem 5 o 10 minuts. Correcte. Nosaltres ens podríem potser acomiadar o... Sí, recordar que n'hi haurà una segona idèntica amb aquesta, però que incorporem l'experiència de dubtes, de clarificació, que les mateixes coses que posen aquí, moltes d'elles o estan en les bases o ja es poden entendre, però altres sí que en aquesta segona posem el mes de març i que, per tant, cobrirà les despeses del 2023. Recordeu aquesta des d'1 de gener del 22, per tant, despeses fetes o per fer fins a 30 de setembre, doncs acabarem de polir les bases, però bàsicament serà una convocatòria molt similar a aquesta pel març que ve amb el mateix import. Per això, si algú creu que la seva activitat la farà, no l'ha fet, diguéssim, i no la fa a curt termini, i és durant el 23, igual també es pot plantejar fer la convocatòria del 23, i tenir-la més treballada o etcètera, no? El que li interessi més i a les entitats el mateix, igual que per autònoms o empreses. Per tant, compteu amb aquesta segona convocatòria i que sigui un èxit la campanya de festes, de Nadal, que és el que necessitem el comerç. Segurament farem una valoració també amb les dades que tenim de contractació i de vendes de les entitats durant la setmana que ve per veure com es comporta,
passat el tema amb els seus clariobscurs del Black Friday, doncs esperem que la campanya doncs acabi d'anar bé. Agnès, alguna cosa més? No, ja està. Jo crec que més o menys ha quedat explicat. Mantenim el xat uns minuts més per poder acabar de contestar alguna cosa i si no, si veieu que no hem tingut temps de respondre-us, doncs us emplacem a enviar-nos el correu electrònic. Doncs moltes Molt gràcies bé. A tots per la vostra atenció i a la vostra disposició i encantats d'estar aquí com sempre i en sabeu que ens teniu a la vostra disposició. Una salutació i fins aviat. Adéu. Adéu.